Bé, avui estem a pujant al Berguedà, Pedraforca, per la banda de Gósol. I res, provarem de fer la via Xàndrica-Senelles de l'any 33. Una via evident, no molt difícil, però en un ambient salvatge. Res, una de les coses complicades és la llarga aproximació fins al peu de la via, no? Més de 2 hores. Res, a gaudir de l'experiència i amb il·lusió! Àngel Produccions avui va fer una nova gran producció, ni més ni menys que la mítica, la legendària canal de Xàndrica-Senelles, una via oberta als anys 20. Els tios tenien collons de pujar per aquí. Avui no m'havia de repetir aquesta aventura. Fins ara, companys. Nanos, que sense voler fer com fos, que això és del 33, del 1933, els tios, el Xandri, se posa per aquí. La llibertat al cap i el mal serà la mà. En Marcelí Massana, un mà que com Déu mana, per molts dels anys 50 corria pel Berguedà. Bon dia, senyorets, traieu tots els bitllets que heu fet aquest mes explotant els obrers. I ara que els sopets, davant dels tres menjets, passejaré ridícul entre mig dels talers. El comandant no es treia de la costa on li deia fotre-la a la garjola i que s'hi podris. Però dels dits cada dia en Massana se li esmunyia, el tenia amargat, pobre infeliç. Ai, Massana, considera'ns els teus dits. Els teus fans s'avorreixen tant d'ençà que no hi ets. En comana Joan Trempera que et va acompanyar. Ai, Massana, davant els fem treballar. Baixava Berga, ho veien enlloc. Cap d'ells no coneixia la cara que paria i era capaç d'anar allà i demanar-los i foc. Diuen inclús que un dia que el comandant s'avorria fotent el carajillo sol assegut a un bar. El va trobar pagat pel de la taula del costat un tal Massana que acabava de marxar. Ai, Massana, considera'ns els teus nens. Ai, Massana, i s'avorreixen tant d'ençà que no hi ets. Ai, Massana, la trempera que et va acompanyar. Ai, Massana, no estem treballant. Un dia Ràdio Andorra per la zona es va fer córrer dedicada al comandant de la Guàrdia Civil. La salutació... Hola, hola. Les paraules? Estem aquí acabant la via Xàndrica-Senelles de l'any 33. Una via típica del Pedraforca, amb molt d'ambient, roca, bueno, per ser Pedraforca, prou assequible. I res, tenim aquí el company Joan Ramon. Bueno, sortim de la vila. Ei, recomanable, eh? Està bé, per a tipus aventura. Superequipada. Cal posar friends, cal posar tastets, orientació claríssima. Sempre per la més fàcil. Lo més fàcil. Sempre amunt. Lògica aplastant. Sí, sí. No. Lògica. Anys 35. Pues res. Hola. Estamos. Ué. Ei. Gràcies. Ai, perdona per la situació. Ui, ja veus. Si ara els hi tiraran les ulleres, ah. I ara cau.